Amb les sagues m'acostuma a passar que hi ha un moment en el que trobo que totes fan com una baixadeta i acostuma a ser el moment en el que jo, doncs, les deixo. Si més no, és el que m'havia passat fins fa relativament poc. Últimament m'he sorprès a mi mateixa adonant-me de que tenia tres sagues en dansa a mitja lectura. Els Casalet, les Cròniques del Bridell i la saga de la que us vull parlar avui, que són els llibres de la senyoreta Bunker. Total, m'estava llegint aquestes sagues i me les estava dosificant perquè no se m'acabessin. Tot i els meus intents d'allargar-les amb el temps, inevitablement me les vaig llegint perquè no tindria massa sentit que m'estiguessin agradant i no me les llegís, tot i que ara que penso és de les típiques coses que podrien fer els lectors perfectament. Aquest mes he acabat el darrer llibre de la sèrie de la senyoreta Bunker. Crec que forma part de la sèrie d'una manera bastant tangencial. La sèrie m'ha agradat tant, com ja us vaig dir després de llegir-me el primer llibre i després de llegir-me el segon i el tercer, que us en volia parlar com un conjunt. A veure si aconsegueixo que us agradi tant com m'ha agradat a mi. Va, comencem! L'autora dels quatre llibres de la senyoreta Bunker, entre d'altres, és la Dorothy Emily Stevenson. És una autora escocesa que va néixer el 1892 i va morir el 1973. Havent deixat una obra bastant extensa i molts seguidors entregats que es feien dir Dessys. Amb la publicació l'any 1934 de Miss Bunker's Book, el llibre de la senyoreta Bunker, la Dorothy Emily Stevenson va cridar l'atenció de molts lectors que a partir d'aquell moment van començar a interessar-se per la seva obra anterior. Ella va seguir publicant títols gairebé de forma anual fins l'any 1969, que va ser l'any en què va morir el seu marit i ella va deixar d'escriure definitivament. Prèvia a la publicació dels llibres de la senyoreta Bunker, Dorothy Emily Stevenson va publicar diaris del que era ser la muller d'un militar i també algunes obres de poesia que sembla ser que no van tenir tant d'èxit com les seves obres de narrativa posteriors. De què va la saga de la senyoreta Bunker? La història comença amb el llibre de la senyoreta Bunker, que és una comèdia protagonitzada per un personatge que es diu Bàrbara Bunker. La Bàrbara és una dona soltera que ronda els 40 anys i que, empesa per l'avorriment, es dedica a escriure un llibre que parla sobre els seus veïns, el dia a dia dels seus veïns del poble on viu, que es diu Silver Street. La Bàrbara diu que ella considera que no té prou imaginació com per inventar una història, per tant, decideix escriure sobre el que veu, sobre el que sap, que és, doncs, la vida dels seus veïns. Així que, sota pseudònim i canviant també el nom de la gent del poble, la Bàrbara deixa reflectida en la novel·la, doncs, les misèries de tot el poble i de tots els seus veïns. Quan aquest llibre és publicat per un editor de Londres, és un èxit de venda, la gent li encanta, tothom se'l llegeix i, òbviament, també arriba a Silver Street, el poble de la Bàrbara. I això causa que tots els veïns, quan se la llegeixen, es reconeixen sense cap tipus de problema i comencen una investigació per intentar esbrinar qui ha estat la persona que els ha retratat d'aquella manera que ells consideren tan poc ajustada a la realitat. Us deixaré per l'ahir vídeo on us parlava de la meva lectura del llibre de la senyoreta Bunker, per si el voleu recuperar. De totes maneres, també us dic que si teniu interès a llegir-vos la sèrie, és millor que ara mateix passeu al capítol següent del vídeo. No m'agradaria que tinguéssiu cap spoiler per culpa meva, tot i que tot el que diré són coses que ja surten en les contres dels llibres. Tot i així, jo, per exemple, sempre prefereixo enfrontar-me a la lectura sabent-ne el mínim imprescindible, així que si sou com jo i preferiu no saber-ne més, doncs busqueu per aquí sota els capítols del vídeo i salteu al capítol següent. La segona part del llibre de la senyoreta Bunker és el matrimoni de la senyoreta Bunker i ens situa quan la Bàrbara ja s'ha casat amb el seu editor i, per tant, després de com l'ha liat la Bàrbara a Silver Stream, decideixen marxar, anar a viure a un altre poble. La segona part, com ho és també la tercera, no deixa de ser un desenvolupament més ampli del personatge de la Bàrbara Bunker, ara Bàrbara Abbott, i d'aquesta vida en el camp
anglès, doncs, de mitjans del segle XX. A la tercera part, que és les dues senyores Abbott, entren en joc altres personatges que hem conegut en la segona part. La Bàrbara ja deixa de ser tan protagonista de la història, però el to segueix sent el mateix. Se segueix mantenint aquest to agradable, amable, on s'explica la vida d'aquest poble, que és molt similar a Silver Stream, però no deixa de ser un altre lloc amb altres personatges, i es manté també aquest sentit de l'humor que l'autora fa servir per explicar totes aquestes incongruències que té la vida rural, o que tenia la vida rural en aquests pobles, on la gent xafardejava constantment la vida dels altres, però en canvi consideraven de molt mal gust que es xafardegés la seva vida, no? I aquestes incongruències es veuen molt més retratades en aquesta sèrie de llibres de la senyoreta Bankel, i és el que trobo que li dona l'encant i la comicitat, no? Perquè es porten la contrària amb les seves actituds i amb el que esperen que es faci amb ell. I és, la veritat és que en aquest punt la sèrie de la senyoreta Bankel és molt divertida. Com us deia, el quart volum d'aquesta sèrie, que és Les quatre gràcies, trobo que ja no està tan relacionada o gens. De fet, la Bàrbara Bankel en aquesta entrega ni surt ni se l'anomena. Com en les dues entregues anteriors ens han situat en aquest poble, jo crec que Stevenson aprofita que ja coneixem aquest ambient, que ja coneixem aquests veïns, per parlar-nos d'una família en concret, de les quatre germanes Grace, i seguint el to ens narra d'una manera molt amable i sense entrar en les desgràcies de la guerra, com afecta la guerra a aquestes quatre germanes, en aquesta família. Pel que he pogut veure, hi ha gent que inclou les quatre gràcies a dins de la saga de la senyoreta Bankel, i n'hi ha d'altres que el consideren un llibre a part. Més enllà de que les quatre gràcies, les quatre germanes Grace, viuen en el mateix poble que la Bàrbara Bankel, no tenen res més en comú. Per què m'han agradat els llibres de la senyoreta Bankel? En general, aquesta sèrie és d'aquell tipus de literatura que hem parlat alguna vegada, que et fa sentir bé, és literatura feel good, que li diuen. Fins i tot els dolents són divertits o són agradables, no? És una literatura de bon rotllo. Són històries petites sobre gent normal, on no passen grans coses, sinó el dia a dia i com aquesta gent viu i s'organitza en el poble. Crec que són unes novel·les que són perfectes per entretenir-te, per passar el temps ràpid, per quan tens una mica una aturada lectora que no saps què llegir o que no et ve de gust llegir. Igual encadenes un parell de lectures que no t'acaben de fer el pes i diguéssim que les ganes de llegir et baixen una mica. Crec que aquestes quatre novel·les de la senyoreta Bankel són ideals per recuperar les ganes de llegir i per tornar a agafar el ritme. No espereu ni ritmes trepidants ni arguments super rebuscats, perquè no és aquest tipus de literatura. Són llibres senzills que busquen distreure, que busquen entretenir i que passés una bona estona llegint-los. A mi em van agradar molt perquè d'entrada el personatge de la Bàrbara Bankel el vaig trobar molt divertit, molt la antiprotagonista o la antiheroïna, i que a més tampoc queien a la paròdia, sinó que era una dona normal a la que una situació que ella mateixa crea se li va de les mans i no sap com parar. És cert que les novel·les de la Bàrbara Bankel tenen un sentit de l'humor que, si no és del teu tipus de sentit de l'humor, patiràs molt, perquè de vegades et semblarà que res té sentit o que la Stevenson ha perdut el nord i t'està explicant xorrades, no? Stevenson ens parla amb una ironia molt fina, de vegades des d'aquesta correcció, no?, dels anglesos. De vegades no veus, fins que no li dones una segona lectura, que el que realment està passant en aquella situació que a tu et sembla tan absurda és que se'n estan rient els uns dels altres, quan sembla que estiguin tenint una conversa supereducada i superformal. Jo posaria la sèrie dels llibres de la senyoreta Bankel en el mateix sac on hi podríem guardar Totes les bèsties petites i grosses, Cranford,
la llibreria, la llibreria ambulant. És aquesta literatura del dia a dia, de històries petites, de gent molt normal, on l'argument perd importància envers els personatges, no? El que realment ens interessa aquí és els personatges, com viuen el seu dia a dia, quina evolució poden fer a partir de les coses que els hi passen. Seria la típica sèrie de llibres que es podria acabar convertint en una sèrie televisiva, i més avui en dia, en què es poden acabar fent sèries d'absolutament qualsevol cosa. De la mateixa autora tinc pendent de llegir, o vull llegir, Villa Vittoria, que pinta que és del mateix tipus de narrativa que tots els llibres de la senyoreta Bankel. És molt possible que d'aquí poc me'n sentiu a parlar. En català, de la senyoreta Bankel només tenim el llibre de la senyoreta Bankel i el matrimoni de la senyoreta Bankel publicats per Viena. Els altres dos els podeu trobar en castellà publicats per la col·lecció Rara Avis de l'editorial Alba. Que jo sàpiga, els altres dos de moment doncs no els tenim traduïts al català. Fins aquí tot el que us volia explicar dels llibres de la senyoreta Bankel. De debò que per mi ha estat una lectura super agradable. Una vegada més, em sembla que és una de les frases que més em sentiu dir. Els tinc en e-book i em sap molt greu no tenir-los en paper. I és així. Són quatre llibres que tinc en format electrònic, no els tinc en físic, i em sap molt de greu perquè són una sèrie que m'ha agradat moltíssim i que l'he disfrutat molt i que crec que recordaré amb molt de carinyo a mesura que vagin passant el temps. M'agradaria saber si vosaltres ja coneixíeu la Dorothy Emily Stevenson i si havíeu llegit alguna cosa, o si teniu pensat llegir alguna cosa d'ella. Si heu llegit el Villa Vittoria, m'agradaria saber si us ha agradat, què en penseu, quin tipus de literatura és, si m'equivoco al pensar que és aquest tipus de literatura de bon rotllo com són els llibres de la senyoreta Bankel, i perquè si no fos així, doncs potser l'hauríem de treure de la meva llista de pendents. Espero que us hagi interessat una mica, espero que Sant Jordi us hagi anat molt i molt bé, i si tot va bé, ens veiem la setmana que ve. Adéu!